Com anem? Avui us vull compartir una cosa que he escrit aquesta tarda que a mi m'ha fet sentir molt bé, tenint en compte la situació mundial actual que és de bojos i que són tants fronts oberts que costa de gestionar realment. Així que ho vull compartir aquí, perquè si a mi m'ha fet sentir bé, potser algú ressona amb aquestes paraules i també l'ajuda. Veient totes aquestes bogeries, bestieses que estan passant a tantes parts del món diferent, algunes molt més que d'altres, hi ha una cosa que em reconforti realment. És l'única cosa que sento que em dona l'energia per no paralitzar-me, per no quedar-me amb el susto, amb l'estat de xoc i l'estat d'impotència i frustració, i prendre acció, i actuar, i tirar endavant. Aquesta cosa, per molt que pugui semblar, digue-li com vulguis, és l'amor. Davant les matances que estan a la vista de tothom, de la destrucció, de tot que veiem que passa, i de les manipulacions de tot tipus que estan passant per tot arreu, el que em reconforta és l'amor. Però començant per l'amor propi, el valorar-me i sobretot voler-me seguir cuidant, menjant bé i cuidant el meu cos per mantenir-lo fort, per poder afrontar tots aquests reptes que se'ns presenten, que són molts, com a generació. Amor propi per realment després poder ajudar els altres. És millor una ajuda continuada i ferma que no sacrificar-te una vegada i abandonar-te i quedar-te sense energia. I parlo del nostre dia a dia. Això ho podem aplicar a qualsevol cosa, de qualsevol àmbit de la nostra vida. No cal parlar d'aquests temes tan importants a nivell mundial avui en dia. Em miro a mi abans de mirar els altres i d'alguna manera és així com s'aconsegueix el canvi real a fora. M'agradaria saber més de física quàntica, que veig que avui en dia està movent-se molt, per poder-ho explicar en propietat, però pel que vaig entenent som vibració, així que comencem vibrant aquest canvi en nosaltres mateixos, perquè això s'encomana. Em reconforta, però encara més, l'amor que rebo dels altres, dels que jo estimo. Quan fa temps que et centres en l'amor propi, és com que sents i reps més l'amor dels altres. És com que els bloquejos que tenies amb tu mateix i els projectaves a fora es van dissolent i pots encara rebre més amor perquè potser el rebies però no el senties prou. És el que he dit abans, s'encomana en el bon sentit tot allò bo que tu fas per tu mateix en els altres. Llavors és quan pots donar un altre pas, tot i que realment ja l'estaves donant. Això no és pas 1, pas 2, pas 3, és com que va tot a la vegada. És com la natura, tot està passant a la vegada, però per algun lloc has de començar. I la natura és el terra, per tu mateix. I és que l'amor final que més reconforta és l'amor per la terra, per la vida. Saber que la meva existència pot tenir un significat tan bonic com el de estimar la vida a la terra i compartir-ho amb aquells que estimes i que tot això es retroalimenti d'una manera positiva i ens serveixi per encara cuidar-nos més. Cuidar la terra perquè ella ens segueixi cuidant a nosaltres, amb aliments saludables, amb refugi, perquè davant de totes les barbaritats que estem veient que passen avui dia, realment no ens enganyem, la més gran és l'emergència climàtica. I d'alguna manera o altra, totes les crisis
estan connectades amb la Terra. I pel que sembla, això està accelerant en la direcció equivocada. Així que millor centrar-nos en l'amor, però l'amor d'una manera molt realista, terrenal i pràctica. L'amor propi, l'amor als altres i l'amor a la Terra. I així poder seguir vivint amb l'esperança i la certesa de que viure en un món millor és possible. I de que realment, quan treballes amb la Terra, te n'adones de que les solucions són molt més simples d'aplicar del que ens sembla.